Després de ser batejat al riu Jordà, Jesús va ser conduït per l'Esperit Sant al desert perquè el diable el temptés. Allà va dejunar 40 dies i 40 nits, i al final tenia fam. Si ets fill de Déu, digues que aquestes pedres es tornin pans. L'Escriptura diu: l'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Si ets fill de Déu, tira't daltabaix del temple. Diu l'Escriptura: donarà ordre als seus àngels i et duran a les palmes de les mans perquè els teus peus no ensopeguin amb les pedres. També diu l'Escriptura: no temptis el Senyor, el teu Déu. Et donaré tota l'autoritat i la glòria d'aquests reialmes. Adora'm i tot serà teu. Vés-te'n, Satanàs. Diu l'Escriptura: adora el Senyor, el teu Déu. Dona culte a ell tot sol.